Com te sentiries tu si algú decidira per tu què fer en el teu temps lliure, en quines amistats anar o quin esport fer? Què pots fer tu per a que les persones beneficiàries del teu projecte d'aprenentatge servei tinguen veu i puguen participar? L'economia del bé comú és una guia perfecta per a que qualsevol organització o projecte pugui actuar de forma ètica. Per aconseguir-lo, utilitza 4 valors fonamentals que han de tindre's en compte. La transparència és un requisit bàsic per a que les persones puguen decidir democràticament sobre qüestions que les afecten directament. L'objectiu de la participació és tindre una societat més inclusiva i representativa de totes les persones. Quan prenem decisions que afecten a més persones, hem de fer-les partícipes i donar-les tota la informació per a que puguen prendre decisions ajustades a les seues necessitats i interessos. Vos poso un exemple. Una empresa que obri la possibilitat a que els seus treballadors formen part de la propietat de l'empresa. Què pots fer tu per a que les persones beneficiàries del teu projecte d'aprenentatge servei tinguen veu i puguen participar? Vos poso un exemple. Si voleu canviar una plaça del vostre poble, pregunta primer als veïns què és el que li voldrien canviar o el que no els agrada.